El campeón. Adéu. El Cádiz, la deixa anar per Balde. Bona tarda. Benvinguts al meu Museu Transpirinenc. Avui és dimarts 22 d'agost de 2023 i fa 2 dies que he acabat la meva Transpirinenca. El vídeo de l'etapa 23 acaba una mica abrupte, però bueno, té un motiu que és que volia ensenyar el després, no? I bé, en aquest vídeo el que faré és agrair i fer una mica de resum i de balanç general de tota la travessia, no? Després tindré un vídeo a part on parlaré només del material. En aquest vídeo no parlaré res de material i a l'altre vídeo, que serà la setmana que ve segurament, avaluaré i revisaré tot el material que he fet servir i com ha anat durant la Transpirinenca. Bé, primer de tot, moltes gràcies. Primer de tot, agraïments. Agraïments, en primer lloc, a tothom que ha vingut a ajudar-me durant la ruta. Hi ha gent que ha agafat i en el seu temps lliure ha vingut a trobar-se amb mi i ajudar-me, donar-me companyia, confort emocional i menjar i beguda, sobretot. No em vull oblidar ningú, així que he hagut de fer repàs. Moltes gràcies a en Toquerona i a en Javier Reque, que m'han venit a portar un munt de coses, em van secar les sabatilles i també m'hem estat prenent unes cerveses. Moltes gràcies a en Jordi, que em va portar Fanta i dònuts i de tot. Moltes gràcies als Tres Salvatges, al Juma, en Pepo i en Charles, que van venir a Baqueira. Vam estar fent un pícnic allà brutal i em van portar coses també. Moltes gràcies als pares de la meva amiga Helena, que em van portar tabuler, una amanida de llenties i alguna cosa més. I moltes gràcies també a en Ramon i al seu fill, que em van portar provisions i vam passar una etapa junts. I bé, moltes gràcies a tots ells. Després també un agraïment molt gran al meu pare, que em va portar fins a l'aeroport i em va recollir de Port de la Selva fins a Esplugues. Moltes gràcies. I moltes gràcies a la meva família en general, que m'ha donat suport online, als meus amics també, i a tots vosaltres. En general, tothom que m'ha donat suport per les xarxes socials, ja ho he dit en algun vídeo, però la veritat és que hi havia dies que estava desanimat i quan connectava a l'internet i llegia els vostres comentaris, pujava cap amunt. Tant el dia que em feia mal tots els peus de la baixada de Nisclo i feia moltíssima calor, aquell dia estava desanimat i després de llegir els comentaris cap amunt. I també, evidentment, el dia de la lesió. I aprofito això i enllaço amb el tema de la lesió, que vull explicar una mica la intrahistòria també, no? Perquè el vídeo no vaig acabar d'explicar tot bé el que va passar. Bé, el dia del Port de Xistau, que va ser l'etapa 12, si no recordo malament, aquell dia al Port de Xistau el vaig pujar molt lent. I jo no entenia per què, perquè tots els altres dies estava anant amb un ritme molt fort. En canvi, al Port de Xistau m'estava costant moltíssim anar molt lent. La motxilla m'estava pesant molt. Jo crec que va ser de la calor. A posteriori he pensat, jo crec que va ser de la calor. La calor et fa baixar el rendiment en general. Encara que estiguis molt en forma, si fa més calor, vas més lent i rendeixes menys. Això és inevitable. Llavors, vaig tardar molt en arribar fins a dalt del coll i aquell dia tenia una etapa dura, tenia una etapa de 40 quilòmetres, quasi.
amb molt desnivell i no volia arribar molt tard. Per tant, el que vaig fer va ser baixar ràpid al port de Chistau i vaig trotar una mica, per dir-ho així. No es pot córrer perquè ja és una baixada empinada amb bastanta pedra, però els trams que podia sí que vaig trotar una mica. I vaig notar com algo que va cedir, algo va dir prou. En aquell moment va ser una petita molèstia com tantes altres que tinc, no? Al llarg de qualsevol dia, especialment els dies durs, em fan mal moltes coses. Llavors no li vaig prestar gaire atenció. El dia després, doncs em feia una mica de mal al genoll, després al final de l'etapa al baixar, però el dia fort va ser el dia que vaig entrar a Catalunya. Baixant del Tuc de Moreres ja em va fer mal i la segona part del dia, després d'aturar-me amb el Jordi, em va fer bastant mal al genoll. I especialment recordo la baixada del refugi de Respumoso fins a la cabana on vaig dormir. Ho he mirat a posteriori i van ser 1,5 quilòmetres. I a mi se'm va fer llarguíssim. A part que vaig haver d'estar quasi una hora amb el frontal perquè era de nit, em baixava coix, baixava completament coix i només podia baixar les pedres amb una de les cames, perquè cada cop que doblegava la cama dreta em feia mal. Llavors havia de baixar intentant sense doblegar. Això, evidentment, em va fer baixar molt lent i allà ja vaig veure que tenia una lesió. No era un simple dolor, era una lesió. Estava preocupat i aquella nit mateix ja vaig enviar missatges a alguns amics dient que, ostres, crec que tenia un esquins. En aquell moment pensava que era un esquins, perquè no remetia, sinó que anava en augment, no? Llavors ja vaig començar a dir tal, ostres, ningú em va saber donar una solució. Bueno, tothom em deia cremes, històries, tal, però evidentment doncs, ningú sabia el cert, no? El dia següent tenia etapa on em trobava amb els meus amics, en Pepo, en Juma i el Charles, i era una etapa tranquil·la. Llavors aquella etapa va ser una mica de recuperació i vaig recuperar l'esperança perquè no em va fer gaire mal a l'acabar l'etapa i dic, ostres, doncs avui que he pogut descansar potser demà no fa tant de mal. Mentida. Mentida, perquè la següent etapa va ser la que està anomenada al títol com Tarteres i tendons. Era una etapa dura en quant al terreny. Al començar l'etapa no sabia si podria acabar-la sense comptar la lesió, però a més, quan vaig arribar al coll de Calverante, m'he hagut d'aixecar, anar-ho a mirar. Doncs és un port gens conegut que passa entre Tavascan i la Vall d'Aran, que passa per l'HRP. I allà dalt em vaig trobar un francès que, estranyament, vam poder parlar en anglès i em va sortir verbalitzar el que m'estava passant, que era que m'havia fet mal, tenia una lesió i segurament no podia continuar. I després vaig seguir i jo crec que el fet de verbalitzar-ho, de comunicar-ho, a la meva ment li va afectar més que els meus pensaments i a la baixada d'aquest port vaig plorar. Vaig plorar. Sí, sí, sí. Jo, a veure, sóc la típica persona, el típic home que no plora quasi mai i en aquell moment em va sortir a plorar. Era de ràbia i de tristesa per no poder acabar la travessia. Jo sabia perfectament que el que havia arribat a fer fins allà ja era molt i que tot el que havia gaudit ja no ho podia trobar ningú, però em feia ràbia acabar-ho d'aquella manera i va ser algo, no sé, va ser algo sense pensar, evidentment, no m'ho esperava. De cop i volta vaig començar a plorar i vaig plorar bastant, la veritat. Un cop passat aquest primer xoc, vaig passar una mica més endavant i ja em vaig recomposar una mica. Vaig treure el mòbil, vaig desactivar el mode avió i tenia internet. I bé, allà va ser on vaig ficar el post a la comunitat de YouTube amb una foto on sortia jo assenyalant-me el genoll dient doncs, que tenia això, que m'estava fent mal, que no sabia si podia continuar. I en realitat allà jo ja estava 99% convençut de que havia d'abandonar. No ho dic en el post, però jo ja estava bastant convençut. El que volia fer en aquest post era a veure si algú em donava alguna solució i també començar a ficar una mica la vena mans de la ferida, perquè com pensava que havia d'abandonar, doncs us volia anar acostumant, no? O sigui, com avisant que potser no podia acabar.
Després ja vaig perdre internet i vaig continuar cap al refugi Mont-roig, molt lent, caminava molt lent perquè em feia molt de mal, i ja vaig començar a pensar, tipus, com faria un vídeo per explicar-vos que havia d'abandonar, què faria, que tindria una setmana de vacances. Em vaig començar a reconciliar una mica amb mi mateix, no? Perquè dic, bueno, no passa res, tal, el que has fet fins aquí està bé, tindràs una setmana de vacances de veritat, no com això que estàs fent, que és una matada, no són vacances. I ja em vaig començar a conscienciar i, bueno, vaig fer una mica les paus a mi mateix per aquesta ràbia que tenia, no? Al matí següent pensava que no em faria mal o no em faria tant fins a la tarda, però no, ja des de bon matí em feia mal al genoll i vaig baixar fins a Tavascan bastant coix. Allà vaig decidir canviar els plans i no vaig canviar els plans només per trobar el camí més fàcil que era la GR11, sinó també perquè, com jo segurament anava a abandonar, doncs era molt més fàcil tornar a Barcelona, tornar a casa des de Tavascan, des d'Andorra, des d'on fos, que si anava per la part original, que era la part francesa i la part andorrana del nord. Clar, jo tornar a casa des de, quan m'haguessin a buscar des de França, a l'altra banda dels Pirineus, era un follon, perquè és molt més lluny, el transport públic és molt més difícil per tornar a Barcelona, etc. En canvi, si baixava per Tavascan, doncs podia agafar un bus i tornar a Barcelona. També per això vaig canviar d'itinerari. I, bueno, vaig arribar al Tavascan, vaig a punt d'arribar a dalt de Tavascan, hi ha una mica de cobertura, vaig comentar això que m'estava passant, que segurament havien d'abandonar, i entre els vostres comentaris de l'altre post i alguna gent que li havia dit això, de ostres, no, intenta seguir, no sé què, em van donar ànims per seguir continuant. Llavors vaig dir, bueno, la meva intenció era seguir per la pista que va cap al nord de Tavascan, no? Però vaig dir, bueno, va, baixo a Tavascan, a veure què passa. I aquesta història ja la sabeu. Vaig baixar, vaig anar a la botiga i vaig trobar-me aquella dona a la botiga que va preguntar a l'hotel, la farmaciola, i em van donar l'Enantium. Jo no sé si la persona a l'hotel sabia molt bé tema lesions o va ser absoluta sort que em donés l'Enantium, perquè sense haver-me vist aquella persona va saber just el que necessitava. Potser podria ser una altra cosa, potser és l'únic que tenia, potser va ser sort, però em van donar exactament el que necessitava, que era l'Enantium. I a partir d'aquí ja sabeu, vaig poder seguir, vaig comprar més Enantium a Andorra i vaig poder acabar la travessia. I aquesta és una mica la intrahistòria i vull enllaçar això amb una mica l'aspecte emocional, no? Perquè cadascú que fa la Transpirinenca té una experiència una mica diferent. Jo, per exemple, els últims dies els vaig fer molt feliç i molt content, perquè havia superat la part difícil, que era la part de la lesió, i la part final ja va ser felicitat i alegria, no? En canvi, molta gent que fa sèries del GR11, jo he vist que els últims dies se'ls fan llargs i feixucs, perquè tenen ganes d'arribar, porten molts dies, i els últims dies se li fan difícils. En canvi, per mi no, per mi va ser un passeig, entre cometes, no? Estava molt content i tal. Qui faci la Transpirinenca ha de saber que tindrà moments bons i moments dolents. I jo crec que uns són imprescindibles per tenir els altres. Perquè els moments bons es saboregen més quan has tingut moments dolents abans, no? I els moments dolents, doncs això, són imprescindibles per després o abans tenir moments bons, és la meva percepció. Ja sigui per qualsevol tipus de mal, per la meteorologia, per tenir gana, pot ser qualsevol cosa, però passareu mals moments. Llavors, ho heu d'assumir. Heu d'assumir els que vulgueu fer la Transpirinenca que això passarà. Ja ho feu en 33 dies o ho feu en 23, com jo. Després, no sé, tema introspecció, diuen que, clar, com jo anava sol, doncs et dones molt pel coco i és un viatge interior molt fort, no? Bé, bueno, no sé. Jo soc una persona molt pràctica, soc enginyer, no... En realitat anava pensant molt, jo crec que molts en realitat anem pensant en el camí, en el següent coll, en el menjar, en coses pràctiques, no? I quan estàs una mica avorrit et fiques música, un podcast, sí que et dona temps a pensar coses, però més també a posteriori. Ara estic pensant en, ostres, que potser en realitat el que he fet val molt més del que estic pensant, etc. no? Bueno, no sé, això, cadascú diferent. Enllaço també el tema d'anar sol.
jo me n'alegro molt d'haver anat sol, perquè fer-ho en 23 dies amb una altra persona és complicat. Fer-ho amb 40 pots anar al ritme baix, no passa res. Però si fas en 23 has d'anar molt canyero. Llavors, necessites algú que vagi al mateix ritme que tu i tingui una mica la mateixa filosofia que tu. Si tu un dia, si tu vols fer pauses de 10 minuts i l'altra persona és de fer més pauses d'una hora, aquí xocareu. Xocareu i serà difícil. Llavors, si voleu fer el Transpirinenc acompanyat, doncs ha de ser amb algú que tingui una mica la mateixa filosofia de muntanya i estigui una mica la mateixa forma física de vosaltres. I també en els moments dolents que hi hagi lesions, clar, una d'esperar l'altra, entre cometes. Llavors, doncs, que hi hagi aquesta solidaritat, no? Això és complicat de trobar i, bueno, si ho teniu, endavant. Jo me n'alegro d'haver-la fet sol i tenia la independència de fer-ho com volgués, no? La soledat no ha sigut un problema perquè m'anava trobant a gent i al final només són 23 dies, que tampoc són tants, no? Bueno, la ruta que vaig fer al final la teniu a la descripció, perquè una cosa és la que vaig preveure i una altra cosa és la que vaig fer al final. Durant els primers 15 dies vaig cobrir exactament el que tenia planificat, més o menys. I a partir de Tavascan vaig canviar la ruta i bé, la teniu aquí a la descripció i al final han sortit uns 730 quilòmetres. També teniu un Excel que m'he muntat per fer aquests càlculs on tinc els quilòmetres i els desnivells de cada etapa i els diners que m'he gastat. Llavors, han sortit 730 quilòmetres al final, 35.000 de desnivell positiu i 35.000 de desnivell negatiu. No està mal. I de diners... Bé, de diners és una mica difícil comptar-ho, perquè, moltes gràcies a en Toquerona i en els que he pagat en targeta els he pogut comptar fàcilment, però els que he pagat en efectiu, clar, més o menys he hagut de tirar de memòria, no? Llavors, n'he gastat entre 600 i 700 euros, aproximadament, sense comptar el material. En Jordi. De transport m'he gastat molt poc perquè l'avió em va costar molt barat i després també he gastat al final l'última etapa anar des del Cap de Creus fins a Cadaqués i de Cadaqués fins a Port de la Selva. I on he gastat més ha sigut restaurants. He gastat més del que em pensava que em gastaria. Però bé, al final, mira, necessitava carregar bateries tant del meu cos de menjar i beure com de les bateries, perquè havia d'editar els vídeos i això gasta molt editar els vídeos. I gravar-los. Llavors necessitava parar en molts restaurants per carregar, no? També per aconseguir wifi. I vam passar una etapa junts. I després aquesta una mica la pau mental i alimentar-te bé, perquè clar, fer-ho en 23 dies doncs gastes moltes calories al llarg del dia i és important alimentar-se bé per poder seguir. Al final és com la gasolina del cos, no? Després, supermercats, doncs no em vaig gastar gaire a menjar, tant perquè vaig menjar molt de restaurant com perquè em van portar a menjar alguna gent, llavors ja no vaig haver-lo de comprar. I de pernoctes de llocs així de dormir no he gastat tant. Al final vaig dormir a un alberg a Elizondo, vaig acampar al refugi de Goriz, que això has de pagar, al refugi de Balón, després a les nits de fred polar vaig dormir al refugi aquell de Can Danxú. Després, com vaig anar al Pare de l'Heli, vaig dormir també al refugi de Gavarní, que aquell dia, sort que vaig anar allà perquè vaig menjar 3 plats de llenties, 3 plats de carn, pa i postre. Vull dir, aquell dia vaig ficar una calories al cos brutal. I potser gràcies a això el dia següent vaig poder fer la superetapa del Monte Perdido, no? I aquí teniu una mica els diners que m'he gastat. Bé, és molt, és poc? Podria ser més, perquè podria haver anat cada nit, si volgués, a un refugi guardat o a un hotel o a algun alberg. I al final vaig acampar bastant. Vaig acampar la majoria de dies, dic jo. Jo pensava que dormiria molt més en refugi lliure, però al final vaig acabar acampant molt. I després va ser refugi guardat i segurament en últim component refugi lliure. Sí, sí. En aquest sentit vaig poder estalviar. Llavors aquí pots gastar més, pots gastar menys. Jo diria que el meu és un terme mig. Si ho compares en un viatge de plaer, entre cometes, de 23 dies que pots fer a l'estranger, doncs segurament et costarà més diners. Per tant, en aquest sentit, és barat. Si ho compares en
alguns que només compren al supermercat i dormen tot el dia a la tenda, cada dia, doncs, és més car. Però bé, està bé. Molt content del que he vist, dels paisatges de la ruta. Aquesta Transpirinenca... Estic orgullós primer per la Transpirinenca, per haver anat de mar a mar, de far a far. Però li afegeix el punt especial haver pujat al Monte Perdido, jo crec. Això és com el punt especial que a mi m'encanta. A mi m'encanta perquè ara podré dir que he fet la Transpirinenca en 23 dies i pujant al Monte Perdido. Això a mi m'omple molt, la veritat. Anem a fer un repàs de les etapes. Així, la més bonica va ser la de l'etapa 8, que el títol del vídeo és de postal, a la zona del refugi de Respumoso i, sobretot, abans, a la zona francesa. Mira, no me'n recordo del nom dels llacs, però ho teniu allà a l'etapa 8. Aquell dia... Bueno, a mi és que m'agraden molt els llacs alpins, els prats alpins, quan la cosa està verda i hi ha aigua. A mi em sembla molt maco i aquell dia va ser preciós, la veritat. La zona del Monte Perdido em va agradar molt la Breixa de Roland i el Monte Perdido, però al final aquests terrenys sense cap mena de gespa, tots superrocosos i superàrids, bueno, tenen el seu encant, però no és per tant. El dia més dur, quin va ser físicament? És difícil de dir, El dia dels 45 quilòmetres que passo per Benàs, bueno, per Parzán, perdó, per Parzán i Bielsa, aquell dia va ser bèstia. Però el que em va costar més segurament va ser aquest de la baixada d'entrada a Catalunya perquè em vaig lesionar. Aquell dia potser va ser el que més em va costar. També, com vaig dir, al port de Xistau perquè em va costar moltíssim. Sí. I després el dia de la pluja físicament no va ser dur, però mentalment va ser complicat. Destacaria aquests. L'etapa menys ressenyable? Home, la de l'Empordà, segurament, perquè vas sumant molta carretera, molta pista, molt terreny pla. Home, passes per pobles molt bonics, com Peralada i tal, però bé, potser seria una mica l'etapa així menys ressenyable. No em vaig quedar cap dia sense menjar, cap dia vaig passar gana. D'això estic més o menys orgullós de la meva preparació. I cap dia em vaig quedar sense aigua. Va haver aquell dia que va tenir una mini crisi a la zona de la Garrotxa, perquè em quedava poca aigua i jo esperava que una font regés i no rejava. Però la resta de dies vaig poder manejar bé el tema de l'aigua, mirant al mapa el següent punt d'aigua, portant més aigua de la que compta per si a casa els rius estaven plens o no, després buidant. Mai vaig portar molta més aigua de la compta, ni menys. En aquest sentit, crec que vaig fer una bona planificació. On sí que vaig portar més de la compta va ser els primers dies vaig portar massa menjar. Jo no tenia present que els primers dies passaves per tants pobles i que tots tinguessin bars i restaurants. I tampoc tenia present que jo operaria tots ells. Llavors, la primera setmana o primers 10 dies portaves massa menjar a sobre. I aquests primers dies jo crec que t'has d'anar lleuger perquè és els primers dies que estàs acostumant tal, i bueno, segurament a posteriori no m'hagués fet l'enviament a l'Izondo i hagués portat menys menjar a sobre del que havia de portar. També segurament els primers dies hagués fet tirades una mica més llargues perquè així després no tenia etapes tan fortes a la meitat de la ruta, aquelles etapes de 2.300 de desnivell, 40 i pico quilòmetres, allò era moltíssim. Ho he pogut reduir una mica en els primers dies, haver estat bé. Però en general la ruta està més o menys ben muntada perquè passes per bastantes ciutats, veus coses molt boniques i tal. I si no hagués sigut per la lesió, més o menys ho hagués pogut fer amb, no diré amb facilitat, però amb el temps adequat, diguem-ho així. Perquè va costar moltíssim. Un altre tema que la gent m'ha preguntat bastant, quan he aprimat? Parlant del tema del menjar, no? Doncs molt menys del que esperava, la veritat. Abans de sortir em vaig pesar i pesava 69. I a l'arribar em vaig pesar i peso 67,5. Per què? Bueno, en primer lloc, perquè m'he alimentat bastant bé, evidentment, he menjat molt, però era necessari menjar molt.
I en segon lloc, perquè jo vaig fer una preparació bastant extensa de 3 mesos, fent bastant d'exercici per poder aconseguir creuar els Pirineus en 23 dies. I aquí ja em vaig aprimar uns 5 quilos. Vaig començar amb 74, més o menys, i vaig acabar en 69, per tant, 5. Llavors, si als 5 li sumes 1,5, al final són 6,5. Hi ha un altre transpirinenc que aquest any va fer la ruta que es va primar 7 quilos. Llavors, doncs veig això, no? 6 quilos i mig, 7 quilos. Pel tema de la preparació física, m'ho vaig perdre abans el pes. La gent em veia i diu, ostres, t'has aprimat molt la ruta aquesta, estàs molt prim. Però potser és que no m'havien vist abans perquè no havia quedat amb molta gent abans, perquè abans de sortir ja estava bastant més prim de l'habitual, no? Si voleu aprimar, no és una mala idea fer la transpirinenca, sobretot la preparació d'abans, que jo mai m'havia preparat tant físicament ni havia fet un exercici. Tot era per motivació, perquè a mi en realitat tampoc em motiva a córrer. Bé, anem acabant, que això s'està allargant. Propers vídeos. Parlaré del material i m'agradaria fer un directe amb preguntes i respostes que em feu vosaltres. Pels que no podeu assistir al directe, si voleu, podeu anar avançant les vostres preguntes, les feu als comentaris. Jo no respondré als comentaris, sinó que respondré en directe. Quedarà gravat i després podreu veure-ho a posteriori al YouTube, si voleu. Preguntes sobre qualsevol cosa. Del material, millor espereu-vos a que tregui el vídeo, però si voleu fer de la ruta o de qualsevol cosa, jo ho respondré tot. Futurs projectes, futures aventures, em pregunta molta gent. Bé, primer de tot, vull acabar el repte dels sostres comarcals de Catalunya, que em queden només 3. Vull pujar al punt més alt de cada comarca de Catalunya. Només em queda el Pic de Peguera, del Pallars Jussà, el Puig d'On, crec que es diu, del Lluçanès i el Tibidabo. Només en queden 3 i doncs, ja d'aquí poc ho finalitzaré. I després, en tema de travessies, que tots ja voleu que surti i torni a gravar una altra sèrie, bueno, ja veurem l'any que ve. L'any que ve m'agradaria fer una altra travessia, però encara no he decidit a on, ni com, ni res. Per tant, bé, doncs, si us subscriviu, doncs ja us enterareu de quan d'això. Tinc idees de pujar nous vídeos, però bueno, això ja més a mig termini, no? M'agradaria explicar com funciona exactament l'aplicació del Mapi, que és el que vaig servir per orientació. M'agradaria explicar com va el meu rellotge, que no és el Garmin. M'agradaria fer una review de la meva tenda, però clar, no va ploure cap dia, llavors primer d'esperar que plogui, anar a muntar-la, ficar-me a sota, a veure si de veritat és impermeable, no? I també avisar que potser aquest diumenge, o el següent, encara no ho tinc clar, estaré al Twitch en directe de l'Eli del Pirineu, que vol entrevistar-me, fer una xerrada, compartirem impressions sobre les nostres transpirinenques i jo crec que estarà molt bé. Estigueu atents a les meves xarxes socials i a les xarxes socials de l'Eli del Pirineu perquè crec que pot ser bastant interessant. I bé, doncs ja està. Si m'he oblidat alguna cosa, fiqueu les preguntes i us respondré. I reiterar els agraïments a amics, família, als amics i amigues de ma mare, la meva principal promotora, a tota la gent que li ha donat algun like, encara que sigui sense hagi i que no comenti, que molta gent doncs, mira els vídeos i no comenta, no? Doncs aquests també, moltes gràcies i moltes gràcies a tothom que m'ha animat, que m'ha portat fantes i tal. De tot cor, sense vosaltres crec que no estaria aquí explicant això perquè crec que hagués abandonat. Sincerament ho dic. Estic molt content d'haver acabat la ruta, estic molt feliç i això és una cosa que m'emportaré per tota la vida. Els propers reptes ja me'ls pensaré. Ara és moment de gaudir i disfrutar d'aquest moment. Així que vaig a ficar-me una copeta de cava i a brindar jo sol. Fins una altra. Vagi bé.